Les obres d'ampliació de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa començaran abans d'acabar l'any i tindran una durada de 22 mesos. Aquest matí, el delegat del Govern a les Terres de l'Ebre, Albert Salvador, i la gerent de la Regió Sanitària i directora dels Serveis Territorials de Salut, Ingrid Roca, han presentat aquest projecte que representa una inversió entorn dels 45 milions d'euros. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sénia. És dijous 2 de novembre. Avui, a més d'aquestes notícies, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. El festiu per Tots Sants deixa un bon registre de visites i reserves en la restauració de Morella, tot i que enguany, que ja a meitat setmana, gent vinguda sobretot de la Comunitat Valenciana, però també Catalunya i Castella, han aprofitat per desplaçar-se fins als ports. La borrasca Ciaran ja s'ha fet notar pels ports amb fortes ratxes de vent i precipitacions, deixant els primers incidents a Morella amb la caiguda d'un arbre a les proximitats del col·legi. Des del consistori es recomana evitar aquestes zones d'arbres, ja que la comarca es troba amb alerta taronja per forts vents. I a partir del proper 11 de novembre i fins al 10 de desembre, la Ràpita acollirà les 18enes jornades gastronòmiques del llagostí. Durant un mes, una desena de restaurants oferiran menús amb el llagostí com a producte estrella. I en esports parlem del Tortosa Ebre, qui després de la victòria de la setmana passada buscarà la segona victòria consecutiva en el Lliga al camp del Prat B. Els tortosins són cinquens i volen mantenir-se a la zona alta de la taula classificatòria. Les obres d'ampliació de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa començaran abans d'acabar l'any i tindran una durada de 22 mesos. Es construirà un nou edifici amb 4 plantes i 2 plantes subterrànies. A banda, també s'integrarà l'hospital amb el centre de Tortosa, amb una connexió mitjançant 2 ascensors que facilitaran l'accés des del carrer Argentina. I també es construirà un nou itinerari verd des del carrer Joan d'Aldana, amb una nova passera d'accés a peu fins a l'hospital. Les obres d'ampliació de l'Hospital Verge de la Cinta començaran abans d'acabar aquest 2023. Des del Departament de Salut esperen començar les obres en un termini màxim de 2 mesos. La durada esperada és de 22 mesos i la inversió total del projecte d'ampliació arriba als 45 milions d'euros. És un projecte, una inversió històrica a les Terres de l'Ebre. Hem de remuntar-nos a molts anys enrere per buscar un projecte que s'envaigui a l'entorn de 45 milions d'euros i, insistixo, 45 milions d'euros executats en una mica més de 2 anys. És evident que l'ampliació de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta és necessària i és essencial perquè la gent de les Terres de l'Ebre pugui tindre un servei hospitalari en condicions per reduir les llistes d'espera, per tindre més capacitat d'intervencions quirúrgiques i també perquè sigui un hospital que complisca tant en qualitat els estàndards que avui, el 2023, la ciutadania demana per al sistema sanitari d'aquest país. El nou hospital s'integrarà també amb el centre i l'eixample de la ciutat de Tortosa. Hi haurà un itinerari que unirà el carrer Argentina del centre amb l'hospital mitjançant 2 ascensors. I també s'ha avançat que es construirà un nou recorregut verd seguint el carrer Joan d'Aldana amb una passarel·la que facilitarà l'accés a peu fins al centre. Estem treballant en un concepte claríssim d'hospital urbà. El nou edifici es connectarà en una passarel·la amb l'edifici actual i també via ascensor que arribaran a peu pla del carrer Argentina, per tant, del centre de Tortosa. Per tant, l'usuari i els acompanyants d'aquest hospital podran pràcticament, des del centre de Tortosa, via ascensor, arribar-hi directament. Satisfets, no?, de poder fer aquesta connexió entre l'hospital i la ciutat. I a més, més enllà d'aquests 2 ascensors, també hi ha 2 elements des del punt de vista urbanístic que valorem positivament, com són la millora del carrer Joan d'Aldana a través, no?, d'un passeig, d'una passarel·la
verda, en un espai verd, que també a peu connectarà aquest centre sanitari amb el centre de la ciutat, i també que es fa respectant i posant en valor les muralles, les fortificacions que tenim, no?, en aquests moments a l'Hospital Verge de la Cinta, i per tant aquí també hi haurà tota una passarel·la al voltant d'aquestes muralles. El nou edifici comptarà amb una coberta enjardinada, una tercera planta destinada a esterilització, la segona es destinarà al bloc quirúrgic i la primera serà per a consultes externes. La planta baixa serà per recepció i l'hospital de dia. El primer soterrani es destinarà a l'apartat de farmàcia i logístic i també hi haurà una segona planta baixa amb aparcaments. És un projecte que a nivell assistencial permetrà estratègiques funcionals de millora, permetrà modernitzar equipaments i espais d'acord amb els estàndards de tecnologia actuals i, a més, permetrà incrementar la capacitat assistencial, que és el que dèiem de la necessitat de present, no? Per als professionals poder disposar d'espais que responen a criteris d'eficiència i qualitat és directament proporcional a la millora dels resultats. Per tant, això a nivell tècnic és un gran pas endavant. Tot el projecte s'ha fet amb especial atenció a les muralles i les restes arqueològiques del voltant, respectant el pla director de muralles i en consens amb la Comissió de Patrimoni de la ciutat. El sector turístic fa un bon balanç del dia festiu de Tots Sants, tot i que enguany caia meitat setmana. Turisme de la Comunitat Valenciana majoritàriament, però també de Catalunya i Castella, han fet bones xifres de visites i reserves a la restauració morellana. Enguany Tots Sants no ha caigut massa bé per al sector turisme. Sent dimecres, la festa no era bon ni es podia estirar el cap de setmana. No obstant això, han sorprès les entrades de visitants i les reserves als restaurants. La veritat és que avui era un dia de sorpresa perquè ningú sabia com anava a sortir i la veritat és que està venint bastanta gent que ve a passar el dia. No és un pom perquè cau en dimecres, però bueno, és un festiu que la gent també té ganes de d'eixir i com el temps tampoc és molt roïn, doncs bueno, estan venint, sí, la veritat que bé. Majoritàriament era turisme de la Comunitat Valenciana, encara que també se'n van registrar de Catalunya, Castella i fins i tot alguna excursió d'estrangers. Ah, has de novembre. Sí. Has fet pont, tu? Sí. I quants dies pont. Estàs per la zona? Contamos que ho vengut a Morella. Dos dies, per aquí a Morella. I després anirem a Grau, a Castelló. ¿Y habíeu estat o és de visita? Sí, no, ja havíem estat. Vamos a coger dos días que tenemos, ¿vale? Para pasarlos por aquí, por esta zona. Y nada, como siempre, paramos en Morella, damos un vistacito y luego ya seguimos ruta. Vamos a estar tres días y nada, vamos a dar una vuelta por aquí, por la comarca. ¿Os quedaban vacaciones y las habéis Sí, tomado? Hemos cogido unos días y... Y nada. ¿Es la primera vez que venís a la zona o ya conocéis? Pues no, vinimos hace 30 años y claro, esto supongo que estará igual porque es histórico y no cambia, pero supongo que sí que habrá un cambio fuerte. Sí, sí, estamos de paso ya totalmente. Hemos estado en, vamos, por ahí, por en, no me acuerdo el pueblo, en muchos pueblos, pero en la zona de Valencia y Castellón. L'oficina de turisme ahir tenia jornada reduïda i els museus i monuments ja han adoptat l'horari d'hivern. Una vegada que fem el canvi d'hora, reduïm horaris perquè, bueno, evidentment, quan arriben les 5 o les 6 de la vesprada es nota que a Morella ja queda molt poqueta gent. Entonces, bueno, tenim que estalviar recursos i al final pues, tenim que reduir horari. Esta tarda està sent bona. No sols els caps de setmana, també entre setmana hi ha bona afluència. Turisme gastronòmic, turisme cultural, turisme actiu és el reclam estos dies. I encara que no ha sigut una bona temporada per als que venen atrets per els bolets, s'ha compensat amb una meteorologia que convidava a sortir i a fer turisme. Per un altre costat, com que el temps també ha sigut molt bona, també ha propiciat que la gent tingui moltes ganes d'eixir. Entonces jo crec que al final una cosa compensa amb l'altra. El pròxim pont és al desembre, cau millor i són dos festius. El problema d'eixe és que ja està massa a prop dels Nadals. No obstant això, darrerament, també la Puríssima i la Constitució han donat molt bones xifres de visitants a la nostra comarca. I els cementiris han estat els protagonistes durant el dia de Tots Sants. Desenes de persones s'han acostat per recordar els seus familiars, tot i que aquest recordatori també s'ha allargat durant el dia d'avui amb la missa i el dia dels difunts. Es manté la tradició a les nostres terres de visitar els difunts per Tots Sants. Els cementeris han rebut estos dies milers de visites. Avui a Morella es tancava l'homenatge als difunts en l'única missa que es fa a l'ermita del cementeri en tot l'any.
La tradició de Tots Sants té un origen molt antic. Es diu que remunta a les primeries del segle VII, quan el papa Bonifaci IV, en comptes de fer enderrocar el Panteó de Roma, que era pagà, el va purificar i consagrar en honor a la Mare de Déu i a tots els màrtirs. Per contra, el costum de visitar els difunts és d'origen romà i per això és un tret comú a les cultures influïdes per l'antiga Roma. Els cementeris de la nostra comarca han rebut moltes visites estos dies i els dies previs al Dia de Tots Sants. A Morella, l'homenatge als difunts sempre té continuïtat el dia 2 amb la missa que s'oficia a l'ermita del cementeri i que únicament obre este dia a l'any. L'ermita avui estava oberta, però la missa s'ha fet de campanya. Aquesta és una cerimònia més íntima que, en caure en dia laboral, ja no pot seguir tanta gent. No obstant això, i malgrat el fort vent que feia en esta jornada, uns quants han sigut els que han baixat al cementeri a la missa en record als difunts. El cementeri de Morella és relativament nou, tenint en compte la llarga història dels seus palaus, muralles o carrers. Va ser beneït i inaugurat el 13 d'abril de 1917, sols té, per tant, un segle i un sexeni, i va ser a expenses d'un il·lustre morellà, Manuel Zaporta, que es va portar a terme la seva construcció. Un calasanci, Francisco Palazzi Prats, natural de Catí, va ser el primer a ser soterrat així. La borrasca Ciarán també ha arribat als ports amb fortes ratxes de vent que podrien sobrepassar els 100 km/h en el dia d'avui, motiu pel qual l'Agència Estatal de Meteorologia ha activat el nivell taronja. Un temporal que ja ha deixat els primers incidents a Morella, com el que podem veure, el fort vent ha fet caure un desmai en les proximitats del Col·legi Mare de Déu de Vallivana, el qual ha provocat el tall al trànsit per unes hores. L'arbre ja està retirat de la calçada immediatament per membres de la brigada municipal. Des de l'Ajuntament s'ha recomanat no circular per aquesta zona d'arbres mentre dura el temporal de vent. A més, també han informat que durant el dia d'avui el castell romandrà tancat al públic a causa del vent. El polígon de les Planes de Gandesa s'ha quedat petit. L'ampliació de Freshly Cosmetics amb la ubicació del centre logístic i recentment del centre de producció, el creixement de la planta de gràfiques Salaet que necessita 20.000 metres quadrats més, la proposta d'ampliació de l'Implas i de Hierros Altadil o el centre de cria porcí de Piensos Borràs amb una inversió prevista de 15 milions d'euros han fet que els terrenys industrials disponibles en Gandesa no siguin suficients. Per aquest motiu, des de l'Ajuntament de la capital de la Terra Alta, s'ha sol·licitat una modificació de plantejament urbanístic per poder habilitar prop d'11 noves hectàrees de terrenys industrials annexes al polígon de les Planes. La Comissió Territorial d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre ha donat recentment llum verda a la proposta. L'alcalde de Gandesa, Carles Luz, s'ha mostrat satisfet, donat que amb aquests nous terrenys es podrà donar compliment a les peticions de creixement que ja hi ha sobre la taula, però a la vegada ha posat de relleu que podrà servir per atraure'n de noves o poder oferir-ne a aquelles empreses que estan ubicades al nucli de Gandesa i vulguen sortir-ne. També vull destacar la importància i la necessitat de les empreses existents del seu creixement. No? Hi ha empreses que necessiten més metres quadrats per instal·lar-se i créixer. I després també més metres quadrats per oferir a aquelles empreses que puguen vindre, que n'hi ha alguna proposta damunt de la taula, i també empreses del municipi que volen créixer, no poden perquè estan a dins del municipi i la lògica fa que els porten al polígon industrial. Per tant, aquestes 10,8 hectàrees de desenvolupament seran importants pel creixement i la dinàmica que porta Gandesa en el creixement industrial. El sindicat educatiu USTEC ha valorat este matí l'inici del curs escolar a les Terres de l'Ebre. Des d'USTEC han assegurat que l'avançament del començament del curs ha comportat problemes greus perquè ha fet que el professorat no hagi tingut temps suficient per preparar les programacions i altres aspectes. A més, el sindicat ha destacat
que molts nomenaments dels nous professors es van fer l'última setmana d'agost o la primera de setembre. També ha declarat que alguns centres s'han trobat que fins al 50% del claustre era nou. El sindicat ha exigit que l'avançament no continuï de cara al curs que ve. Una altra de les reivindicacions de l'USTEC des de fa temps és revertir les retallades dels anys de la crisi, com per exemple recuperar els sexennis, entre altres mesures. A més, el sindicat ha criticat la manca de recursos a l'hora d'implementar el decret de l'educació inclusiva. Molts dels centres, arran de concurs de mèrits, oposicions, etc., doncs han tingut moltíssims nous membres al començament del curs, és a dir, que en alguns casos, fins i tot en alguns centres de les Terres de l'Ebre, hem tingut fins al 50% del claustre era nou al començament de curs. Per tant, això en un avançament de curs tan... en un curs tan avançat i sense cap preparació, doncs ha suposat uns problemes greus. El que estan fent és garantir la presència de l'alumnat en necessitats educatives especials als centres. Però per arribar a un sistema inclusiu necessitem garantir la participació de tot l'alumnat i el progrés educatiu de tothom. És aquí on encara hi estem ben lluny. Perquè, a més, aquest progrés educatiu ha de ser de tot l'alumnat i en totes les etapes educatives. Estem parlant des de les llars d'infants fins a la postobligatòria, ja sigui batxillerat o formació professional. Tornen les jornades del llagostí de la Ràpita. De l'11 de novembre al 10 de desembre, una desena de restaurants oferiran menús amb el llagostí com a producte estrella. Unes jornades que arrencaran amb la Diada del Llagostí. A partir del proper 11 de novembre i fins al 10 de desembre se celebraran les 18è jornades gastronòmiques i la Diada del Llagostí de la Ràpita. Durant un mes, una desena de restaurants del municipi oferiran menús amb el llagostí com a producte estrella. El tret de sortida el donarà la Diada del Llagostí el proper dissabte 11 de novembre a la plaça 1 d'octubre. La presidenta del col·lectiu de cuina a la Ràpita Delta de l'Ebre, Imma Bòria, ha destacat la varietat de plats que es poden cuinar amb llagostins. Hi ha molta varietat que no fa falta fer-los bullits ni a la planxa, vull dir que podem fer-ho de moltes més maneres. És un producte que és el producte estrella, jo sempre dic que no voldria perdre la Diada i tot això, pese a que per la pandèmia hem tingut de perdre en alguna, i llavors aquest any hem tornat a començar i hem començat molt forts. La regidora de Turisme, Elena Queralt, ha afirmat que el llagostí és el producte identitari de la Ràpita. 19 establiments entre productors i restaurants adherits al col·lectiu de cuina ens ensenyaran com podem menjar-nos aquest producte que, com us deia, és tan identitari per a la nostra població. El secretari de la Confraria de Pescadors Verge del Carme de la Ràpita, Joan Balaguer, ha afirmat que enguany torna a ser un any molt bo quan el volum de captures. De fet, creu que s'hi superaran els 50.000 quilos de l'any passat. Enguany portem fins a dia d'avui 46.000 quilos de llagostins subestats per llotja, i bueno, l'any passat, durant tot l'any, se'n van fer 50.000, per tant, en aquests dos mesos esperem que encara pugi més i que superéssim l'any passat, no? Perquè l'any passat aquest dia teníem 33.000 quilos, que vol dir que hi ha capacitat de captura, bueno, si el temps molt permet, i si també podem gestionar bé les jornades, la reducció de jornades que tenim a la flota arrossegament i que puguin sortir els dies que faci falta. A més, com a part de les jornades gastronòmiques del llagostí, l'estació nàutica de la Ràpita Delta de l'Ebre ofereix diverses experiències a la natura, incloent-hi la ruta de les muscleres i una ruta en sea bike per la badia dels Alfacs, així com una ruta pels arrossars i les llacunes del Delta de l'Ebre. I Tortosa va tornar a conjugar la castanyada amb el Halloween, amb el castawin, una proposta que va reunir mig miler de persones al voltant d'un espectacle musical, castanyes calentes i un concurs de disfresses. Castanyeres, però també esquelets, bruixes i zombis es van reunir a la plaça de l'Ajuntament de Tortosa per celebrar el castawin. En aquesta ocasió, mig miler de famílies van participar d'esta proposta que combina les tradicions de la castanyada amb el Halloween.
De fet, una de les novetats va ser la ruta del truco-tracte pels comerços de la ciutat. Els més petits van poder carregar de dolços amb una activitat que alhora ajudava a dinamitzar el teixit comercial. Molta gent, pràcticament mig miler de persones entre famílies i menuts, i la veritat és que estem molt contents perquè al final, una vegada més, hem dinamitzat comercialment la nostra ciutat i hi ha hagut una participació molt important de la població. Esperem poder continuar treballant en accions com aquestes per a fer, no?, que Tortosa sigui una ciutat dinàmica i que pugui també estar dinamitzada des del punt de vista comercial. Els més petits van passar-s'ho d'allò més bé. Us ha agradat això del Castellwin? Sí, sí, molt. Sí, molt. Què heu fet aquesta tarda aquí? Pues, mirar les cançons que feien, menjar castanyes i tot. La festa també va comptar amb un espectacle musical i un concurs de disfresses i, com marca la tradició, no van faltar les castanyes ben calentes. Els veïns de Torredarques i Mont-roig s'han unit per celebrar dos activitats culturals molt marcades. I és que, aprofitant la celebració del Ball del Poi de Torredarques, els veïns de Mont-roig van impulsar una nova edició dels Camins de Germanor amb destí a la població veïna. Amb aquestes dues excuses, més de 200 persones van gaudir de la naturalesa amb una bonica caminada i amb la posterior celebració del Ball del Poi. Torredarques s'ha omplit de gent durant la seva festa més important de tardor. Parlem del Ball del Poi, una de les tradicions més arrelades de la nostra comarca i que el municipi va recuperar ara fa més de 25 anys. Un Ball del Poi que enguany s'ha solapat amb l'excursió Camins de Germanor que impulsen des de Mont-roig i que ha fet que els veïns de tots dos pobles s'uniren per a celebrar aquestes dues propostes. Unos 110-115 caminantes, ha sido una caminata muy concurrida. La mayor parte de la gente era de Monrollo y también de Torredarques, aunque había mucha gente también de fuera, que se enteran y les gusta esta zona y vienen aquí a caminar. Entonces, previamente marcamos el camino con cintas de Monrollo hasta el término municipal de Torredarques y de cuando empieza ya el término de Torredarques hasta aquí, lo marcaron ellos. Torredarques aprofita el Ball del Poi per a recordar que l'any 1791 se va independitzar de Mont-roig. Durant la celebració de la caminata i el dinar van assistir més de 200 persones i va ser la celebració del Ball del Poi un dels moments més esperats. Se decidió retomar hace muchísimos años referente a que se coincide con una fiesta, se celebra la fiesta de Unidos a través de la hermandad, pero de la independencia y es una fiesta que se recuperó y pues es muy divertida, consiste en que la gente baila con el jurado formado por el ayuntamiento y en ese caso pues bueno, la gente baila de manera libre, con las gaitas, hay gente que baila tipo jota más libre, pero en ese sentido pues bueno, es una fiesta muy divertida y que le animamos a todo el mundo. A continuació, China Chana, Intrepid Fox i DJ Herbes van fer ballar a tota la plaça. Un dia de germanor i convivència per a recordar la relació d'estos dos municipis que comparteixen molta història. I el pròxim 11 de novembre arriba l'obra El príncep d'Egipte a l'Auditori Pere Mercader de Benicarló a càrrec de la Coral Polifònica Benicarlanda. Aquesta setmana el director de la coral, Josep Arnau, presentava aquest musical, el qual es podrà gaudir durant dos caps de setmana. L'obra El príncep d'Egipte arriba a Benicarló de la mà de la Coral Polifònica de la localitat. Aquest projecte musical està integrat per professionals artístics i artistes amateurs de la companyia de teatre La Farsa i el Ballet de Lupe, que acompanyaran a la Coral Polifònica de Benicarlanda en aquest repte musical. Un repte que no sols implica cantar, sinó també actuar. Hem treballat molts mesos. I a més hem treballat paral·lelament, hem treballat conjuntament, de moltes maneres. Tenim representant de la Farsa companyia de teatre. Si algú té més experiència que ells, que ho diga, perquè en el tema musical és impossible. Sí? Sabíem que teníem que confiar en ells perquè han creat molts musicals de molt nivell i a més obres de teatre també, per suposat, però sobretot musicals, que han tingut un gran impacte en Benicarló i nosaltres esperem tindre el mateix impacte. Sí, vora 100 persones han participat en el musical, és un projecte que finalment ha acabat sent gran de veritat. En escena tindrem 50 actors, actrius i cantants, més 10 músics també. Acabarem tenint un escenari ple, sencer. I com dic, és un projecte gran i
molt, molt, molt il·lusionant. He participat ajudant-lo en el que és la direcció artística, més que res doncs els coralistes són els coralistes i tenen unes veus impressionants. L'obra es podrà veure a partir del segon cap de setmana de novembre i durant el tercer cap de setmana a l'Auditori Pedro Mercader de Benicarló. I el bloc esportiu, parlem de futbol. El Tortosa Ebre es troba en un bon moment. Aquest cap de setmana buscarà la segona victòria consecutiva en Lliga al camp del Prat B. Els tortosins són cinquens i volen mantenir-se a la zona alta de la taula classificatòria. Després de guanyar el Morell, el Tortosa Ebre està preparant esta setmana el partit que disputarà al camp del Prat B, corresponent a la vuitena jornada de la Primera Catalana. L'encontre es jugarà este dissabte a les 7:15. Els tortosins són cinquens amb 12 punts i el seu rival vuitè amb 10. Pepe Balart, entrenador del conjunt tortosí, es refereix al Prat B. Bueno, el Prat és un filial d'un equip molt jove, no? Que juga molt bé a futbol. Sí que s'han perdut el camp del líder, però és un rival bastant complicat i que crec que ens ficarà les coses molt difícils, però bueno, anem allí com a jugar de tu a tu, com estem fent fins ara. Crec que l'equip està competint bé tots els partits. Però sí que m'agradaria ser més superiors, no? A àrea ofensiva, generar més, però bueno, ja et dic, són partits molt igualats, que el que generes has de ser més efectiu a àrea rival, que és el que ens falta, i a partir d'aquí a veure si ets capaç, no?, de sumar aquests punts, que ara mateix portes punts, són 12 punts, això es comença a trencar ja, perquè ara mateix ja estem a 7-8 punts de la zona més baixa. Per això a part, l'altre representant ebrenc a la Primera Catalana, l'Escó, visitarà el Sant Just dissabte a les 6:15, amb la intenció de guanyar per escalar posicions a la taula classificatòria. I fins a ser l'informatiu al dia Territori Sénia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dijous 2 de novembre. Que tinguin una molt bona nit.